gràcies. Moltes gràcies. Molt amables. Bé, benvinguts al Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar a tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i, segons la meva dona, amb els anys m'he tornat un autèntic animal al llit. Concretament, una marmota. Per sort, això no és un zoològic, sinó un concurs, i en comptes de ximpanzés, lloros i rinocerons, tenim tres concursants ben macos. Passeu! Hola. Avui el primer lloc de la taula és per la Mercè Ferrer d'Aiguafreda. És secretària de direcció, porta 3 programes amb nosaltres i 475 euros. Si algun dia s'endugués el pot, l'aprofitaria per fer un viatget, pagar deutes i comprar mobles. No tens mobles a casa? Tens la tele dins la nevera i guardes els llibres a la rentadora? Com va això? Quasi, quasi. Doncs bé, benvinguda, benvinguda, Mercè. El segon lloc l'ocupa el Martí Vallès, del Pla del Penedès. Aquest és el seu quart programa, 785 euros. Benvingut també, gràcies. Martí. El Martí ja l'hem sentit parlar en català, però també sap un altre idioma, el dels dofins. Pots imitar-nos el soroll d'un dofí per si n'hi ha algun que ens estigui mirant des de casa? No sona gaire dofiada, eh? Són coses molt rares. Oh, no ho sé, tu sabràs, tu ets el que parles, jo no. Bé, i la tercera participant d'avui és la Sílvia Aro, nascuda a Badalona, però viu al Masnou. Benvinguda. Gràcies. Sílvia, tu no imites cap dofí? No. No parles la llengua dels dofins, eh? No, no tinc la sort. Bé, la Sílvia, quan la feina li permet, fa zumba. O zumba, una activitat que combina exercicis físics per tonificar el cos en passos de ball. Confessa que a vegades les coreografies són difícils de seguir. Sí. I també confessa que s'entrebanca amb els seus propis peus. Espero que amb la zumba agafis agilitat i puguis evitar el que et va passar al metro. Recorda que quan entraves a un vagó es van tancar les portes i vas quedar atrapada al mig sense poder entrar ni sortir, oi? Veritat, veritat. És veritat, eh? És veritat. Jo crec que en comptes d'extintors per utilitzar en cas d'emergència, al metro el que haurien de posar-hi són desodorants. De veritat, eh? Des d'aquí a les autoritats del metro, aquest prec. Doncs bé, Mercè, Martí, Sílvia, dins aquesta guardiola, dins aquest pot, avui hi ha 15.655 euros. I comencem a jugar. Mans damunt la taula, sisplau. Posa les ulleres, Sílvia. Sí, i molta atenció a la primera d'avui. Diu: operació de rentar la roba que sempre decidim fer el dia que plou, amb la B, 6 lletres. Aquesta què? Martí. Bugada. Bugada, correcte. Entesa a què arribes, per exemple, amb la parella pel que fa al tema de la fidelitat. Amb la P, 5 lletres. Aquesta què, Mercè? Pas. Doncs rebot, Martí. Pacte. Pacte, correcte. La següent diu: vehicle de camp que el Conrad Son posaria de tretzo per rodar Les pageses calentes, amb la T, 7 lletres. Aquesta què, Martí? Tractor. Tractor, correcte. Doncs la següent: tipus de fàrmac que en certs dies del mes torna els ovaris a la seva mida original, amb la A. Pareu un moment, si encara no han sortit ni la paraula. Bé, la paraula no, però ni les lletres. Amb la A, 15 lletres. Ara sí, ara s'han activat els pulsadors. Sílvia. Antiinflamatori. Antiinflamatori, correcte. Omplir de pudor, com fas quan vas al lavabo després de 3 dies esperant la inspiració. Amb la E, 9 lletres. Ara. Què, Mercè? Empudegar. Empudegar, correcte. La següent: cadàver egipci en conserva que està més caducat que un iogurt dels 80, amb la M, 5 lletres. Què, Martí? Mòmia. Mòmia, correcte. La següent: signe de sumar o forma amb què em poso quan m'escorcollen a l'aeroport, amb la C, 4 lletres. Aquesta què, Mercè? Creu. Creu, correcte. Acció que fa un bon dentífric, el lleixiu o una persona amb molt diner negre, amb la B, 9 lletres. Sílvia.
Blanquejar? No és correcte. Rebot, Mercè. No. No? Blanquinar? Tampoc. No. No ens inventem paraules. Psicòloga? Per provar. Clar, psicòloga, cola. Martí. Doncs... Blanqueig? M'has dit blanqueig? No. Doncs m'ho haguessis hagut de dir. Perquè era blanqueig. La següent. Tros de carn gruixut que, si el demanes poc fet, deixa el plat com l'escena del crim. Amb la E. 8 lletres. Mercè. Entrecot? Entrecot, correcte. Ho és el Quim Masferrer cada cop que visita una localitat que no és... Perdó. Mans damunt la taula, no damunt dels polsadors. Ara, la sentiu Quim Masferrer i ja us dispareu. Sí, sí. Ho és el Quim Masferrer cada cop que visita una localitat que no és la seva, amb la F. 8 lletres, ara sí. Què és, Martí? Foraster. Foraster, el foraster, correcte. Afecció del cor que pateix un adolescent cada vegada que no troba el mòbil. Amb la I, 6 lletres. Mercè. Infart. Un infart, correcte. A mi em passa quan se m'acaba la bateria. I l'última, enemic de David, el nom que publica missatges provocatius a les xarxes socials. Amb la T, 4 lletres. Mercè. Troll. Un troll, sí senyora. Doncs ja ho tenim, eh? Ja ho tenim. I dels 120 punts n'hem repartit 110 de la següent manera. 50 per la Mercè, 50 al Martí, 10 la Sílvia. Endavant, Mercè. Doncs ara és qüestió de jugar una miqueta, a obrir el diccionari i a veure quines imatges trobem. Ens ajudaran a trobar 3 paraules en un minut. Comences, Mercè, amb aquest parell d'imatges. Què t'inspira, això? Castell, correcte. La següent. Aquesta, què? Ah, clar, perquè no. Dius tinta, no? Sí, però no. Pensa que és una pista. Ara, ara, ara. Ara l'has vist. Un plat de mandonguilles amb pèsols i sípia. D'aquí la tinta. I aquesta? Un ou. I el David Fernández, de la CUP. No pensis en el polític, pensa en l'home. Qui t'hi hagués pogut posar el David Fernández o l'Artur Mas o t'hi hagués pogut... M'hi hagués pogut posar jo. Qualsevol home. Un ou... I un home. El Nacho Vidal, per exemple. Que de tant en tant l'ensenya. Testicle. Aquesta era la paraula que buscàvem. Doncs, Mercè, un parell, 40 puntets, ja pots anar marxant. Sort. Perquè hem de deixar l'espai lliure pel Martí. Vinga, les dues primeres imatges... Aquí les tens. Què t'inspira, això? Vas bé, vas bé. Lavabo, correcte. Doncs la següent. Un parell de coixins... i unes pastanagues. Els coixins especials, perquè... això del damunt... no és roba. No són fundes de cotó, precisament. Sembla pell. Ep! Comença amb C. Ah! Ui! Anaves bé, eh? C-O. Oblida't dels coixins. Mira les pastanagues. Què t'inspira, això? Hòstia. No ho sé. Quin tipus de pell és? Conill. Conill. D'aquí les pastanagues, també. Doncs, Martí, una. 20 puntets per tu. Gràcies. Apa. El Martí, que ja marxa. Doncs ara rebem la Sílvia. Sílvia, tens l'oportunitat aquí per remuntar, després dels 10 puntets que has tret a la primera prova. Vinga, va, som-hi. Sí. Amb la primera per tu. És una paraula de 3 lletres. Bona. L'ull d'un nen o de l'agulla.
I aquesta què? La paraula que busquem té 5 lletres. Ho ha dit el Brad Pitt, amb el dit al nas. I aquesta pilota següent. De golf a punt d'entrar. La següent? Següent. Vinga, la següent. Doncs mira, un gatet i el símbol d'un altaveu. Molt bé. L'has vist molt ràpid, aquesta. Miolar, correcte, el so que fa el gat. Miola. I aquesta l'acaba de veure ara mateix. Forat, el forat del sí. camp de golf. O el forat al nas del Brad Pitt. Sí, senyora. Doncs, Sílvia, amb 60 punts tornaràs a taula. Veus que contenta? Molt bé. Som-hi. Doncs bé, després d'aquest diccionari il·lustrat, els marcadors s'han igualat, eh? Perquè hem deixat la primera prova, la Sílvia va estar empalada de punts. Ara mateix en té 70, igual que el Martí, 90 la Mercè, que de moment guanya. Doncs Mercè, començaràs tu resolent enigmes. El primer diu, no hi és tot. I la pista, meitat. Següent? El següent, doncs diu, companya dels panellets i els moniatos. Accident castanya. De cotxe. Castanya, correcte. Doncs abans de fer la truita, els ous s'han discutir. Batre. Sí. S'han batut. No. Fixa't, ves-hi a través de la pista. Discutir. Un altre verb que sigui similar. Següent. Va, tornem-hi. No hi és tot. Meitat. Mig. Ara, sí, senyora, mig, correcte. No cal que cridis, dona. No t'emprenyis. Perdó. I aquí, abans de fer la truita, ja anaves bé, eh? Abans de fer la truita, els ous s'han... Digues la frase completa. Abans de fer la truita, els ous s'han batut. Ai, s'han de batre. Els ous s'han de batre. Havies dit batre, però et faltava la preposició. D'aquí la pista, discutir. Doncs bé, Mercè, 40 punts per tu. Bona aquesta. Martí, a veure tu què fas. Aviam. Els primers 20, diu, va carregat de bales. Ciment reforçat. Armat. Armat, correcte. Període que ve després de la infància. Equip de bàsquet. T'agrada el bàsquet? No. Doncs malament. No hi vagis a través de la pista. Adolescència. Adolescència. No hi ha cap equip de bàsquet que es digui. Adolescència. Joventut. Joventut. Aquest sí, eh? Aquest sí. Club de bàsquet. El següent. Hauria estat bé. Adolescència, bàsquet club. Pastissos farcits de trufa, nata o crema. Franceses. Lioneses. Ja està. Ja els tenim. Ja tenim els 60 punts. Ja podem aplaudir-lo. Lioneses, els últims 20 punts en joc també se'ls endú el Martí, que suma 60 punts més al seu marcador. I ara, temps per la Sílvia. Molta sort, també. Gràcies. El primer enigma. Ho està aquest supermercat al migdia. Receptiu. Obert. Sí, obert. Un supermercat obert. Al migdia, correcte. Per jugar a la botifarra. Disputa. Diu la pista. Carta. Has jugat mai a la botifarra? El meu pare. Bé, l'has vist jugar. Doncs llavors sabràs que... Baralla. Baralla, exacte. Sense baralla no es pot jugar a la botifarra. Au amb plomatge blanc i rosa. Flamenc. Flamenc. No t'he hagut ni de llegir la pista. Doncs... A 24 segons per esgotar el temps, 60 punts per la Sílvia. Oi, com m'agrada això, com m'agrada. Com m'agrada el gran dictat quan arriben moments com aquest. Per què? Perquè hi ha un triple empat al marcador. Per tant, pot passar qualsevol cosa, a falta de lletra a lletra. 130 punts per tots tres. En fi, hi ha cartells en un català tan mal escrit que un xinès acabat d'arribar al país entendria el que hi diu.
Us he de donar la benvinguda a una nova lliçó de català incorrecte. Ja sabeu que és una secció per ajudar-vos a destrossar una miqueta més el català. Avui, el català incorrecte a les verdures. Si voleu fer una samfaina ben completa, no heu de comprar carbassó. En català incorrecte heu de comprar cabasso. I si no rigueu, a 0,99 euros el quilo de faltes d'ortografia, eh? Ho trobo massa car, perquè els productes tarats haurien de ser molt més barats, no? A tota la vida. Doncs fotografies com aquesta, si en teniu alguna embarrades, ens les podeu fer arribar al nostre web tv3.cat/elgrandictat. Mira, quines ulleres tenim avui a Lletra Lletra, amb tortuga i tres ous incorporats. Per tu. Bé, per tu no te les quedis, perquè també són pel Martí i també per la Sílvia. Doncs, Mercè, un minut i lletreja'm totes les paraules que puguis. Jo dicto. Ideal. I-D-E-A-L. Correcte, venut. B-E-N-U-T. No, torna-hi, venut. Ai, B-E-N-U-T. Correcte, xinxeta. X-I-N-X-E-T-A. Correcte, obligatori. O-B-L-I-G-A-T-O-R-I. Correcte, flexions. F-L-E-X-I-O-N-S. Correcte, guardó. G-U-A-R-D-O amb accent tancat. Correcte, ecologia. E-C-O-L-O-G-I-A. Correcte. Britànic. B-R-I-T-A amb accent N-I-C. Correcte. Sacallona. S-E-C-A-L-L-O-N-A. Correcte. Humiliant. H-U-M-I-L-I-A-N-T. Correcte. Ludòpata. L-U-D o amb accent obert P-A-T-A. Correcte. Refredat. R-E-F-R-E-D-A-T. Temps! Bé, Mercè, 11, 110 punts. Endavant, Martí. Decisiu, decisiu aquest lletra-lletra d'avui. Han arribat empatats a 130 punts. La Mercè, de moment, n'ha fet 11. Martí, per igualar-la, n'hauràs de fer 11 o més. Aviam. Vinga, som-hi. Gris. G-R-I-S. Correcte, lector. L-E-C-T-O-R. Correcte, biquini. B-I-Q-U-I-N-I. Correcte, feixisme. F-E-I-X-I-S-M-E. Correcte, sabatilla. S-A-B-A-T-I-L-L-A. Correcte, honrós. H-O-N-R-O amb accent tancat S. Correcte, enganyat. E-N-G-A-N-Y-A-T. Correcte, noctàmbul. N-O-C-T-A amb accent M-B-U-L. Correcte, il·lustre. I l'examinada, U-S-T-R-E. Correcte, rostidora. R-O-S-T-I-D-O-R-A. Correcte, aiguamoll. A-I-G-U-A-M-O-L-L. Correcte, vagabund. V-A-G-A-B-U-N-D. Correcte, xirimoller. X-I-R-I-M-O-I-E-R. Correcte, osteòpata. O-S-T-E-O amb accent obert, P-A-T. Osteòpata. Oh, és... I faltava una A al final, darrere la T. Però bé, Martí, 13. 130 punts. Doncs de moment ja tenim el Martí classificat pel gran dictat. I entre la Mercè i la Sílvia hi haurà l'altra finalista. Sílvia, no et voldria posar nerviosa, però... N'has de fer 11 o més? Aviam. Bé, aniria bé més d'11 per superar la Mercè. Si en fas 11, empateu i desempatarem després a taula. Vinga, vinga, col·loca't les ulleres i atenció al lletra-lletra de la Sílvia, que comença amb el mot val. B-A-L. No, torna-hi. B-A-L. Correcte, quan? G-U-A-N-T. Correcte, flautista. F-L-A-U-T-I-S-T-A. Correcte, rutinari. R-U-T-I-N-A-R-I. Correcte, calmant. Perdó? Calmant. C-A-L-M-A-N-T. Correcte. Xafada. X-A-F-A-D-A. Correcte. Líder. L-I amb accent tancat D-E-R. Correcte. Simpatia. S-I-M-P-A-T-I-A. Correcte. Hebreu. H-E-B-R-E-U. Correcte. Nutrició. N-U-T-R-I-C-I-O amb accent tancat. Correcte. Embalum.
Perdó? Embalum. E-M? Sí. B-A? Sí. L-U-M. Correcte. Insatisfet. I-N-S-A-T-I-S-F-E-T. Correcte. Borratxera. B-O-R-R-A-T-X-E-R-A. Correcte. Matalàs. M-A-T-A-L-A amb accent obert S. Correcte. Sí, senyora, ha entrat Matalàs. Bé, aquest esprint final, Sílvia. 14. Has guanyat tu aquest lletra a lletra. Doncs vinga, ja podeu passar. Ja podeu venir, que ara toca fer recompte de marcadors. Arribàveu a aquest lletra a lletra igualats, a 130 punts. I ara la qüestió és saber qui dels tres passa al gran dictat final. Aquí ho teniu. Ai, que just ha anat això, Doncs la Sílvia i el Martí, Sílvia, Martí, cap al gran dictat final. I jo em quedo amb la Mercè, la meva amiga Mercè. Un O ben fort. Però, Mercè, t'endús calés. T'endús 475 euros. Bueno. En aquest tercer programa. I, a banda, estàs d'enhorabona. Perquè ens sentim generosos. Ens sentim generosos. Perquè puguis anar a esquiar als Alps suïssos, et regalem tota aquesta neu en pols per tu. No em diguis que no et fa il·lusió. Mercè, guaita. Que divertit. Puc, I tant, i tant. Ai, que divertit. Adéu, Mercè. Adéu. Adéu per tu. Adéu-siau. Època de rebaixes a tots els establiments? No, al Gran Dictat no rebaixem res. Incrementem cada dia els diners del pot. Això sí que és una ganga. Vine a concursar al Gran Dictat. Truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. Bé, 15.655 euros. Aquesta és la xifra que hi ha dins el pot del Gran Dictat. El que passa que ara estava aquí jo, que m'he llançat neu per damunt, i vosaltres us veig aquí, que esteu... Sí, home, i tant, home, i tant. Que és hivern, home, que és hivern. Una mica. Va, va, va. Va. Gràcies. Gràcies, Òscar. Va. Per tu també, per tu també n'hi ha. Bé, doncs, després ja veuràs que parlarem amb el servei de neteja, que esteu on està contents. Sí, segur, segur. Després es comprem tots tres, Vale. Bé, va anavant del cap. Què hem de fer? Doncs presentar-vos els dos finalistes, el Martí Vallès del Pla del Penedès, 4 programes amb nosaltres, 785 euros, i la Sílvia Aro, de Masnou, el primer programa i ja ha arribat al Gran Dictat final. Molt bé. Doncs, Sílvia, Martí, molta atenció, perquè aquí comença el Gran Dictat final. Nevat, avui. Primer nivell, 5 paraules. Esteu tan monos nevats. Segur, segur. 15 euros per paraula ben escrita. La primera és alta. Alta. Aquesta, si no la feu bé, pleguem, Tot pot ser, La següent, ximple. Ximple. Dues a dues. La tercera és fruita. Fruita. Ahà. 3 de 3. La quarta, teatre. Ja en tenim 4. I la cinquena, hospital. Hospital. Amb H inicial. Doncs... Sí, senyors. Hospital Bambac. Per tant, ja en teniu 5. Veus que bé?
Això és la neu que us porta sort. Sí. I tant. Seguríssim. Seguríssim. Doncs bé, empateu a 75 euros i passarem al segon nivell amb totes les opcions intactes d'endur-vos al pot. 15.655 euros en joc. Segon nivell, 4 paraules. 25 euros cadascuna. Assemblea. Assemblea. Amb una E, darrere de les dues S's. Correcte. Braçalet. Braçalet. 'Ser trencada, voleu dir? Braçalet. Crec que sí. Sí, home, sí. Sí, Sílvia, no toquis res. Jo us poso a prova. Us faig la punyeta una mica. Si no, seria tan avorrit. Voleu més neu? No, no, gràcies. Faig servir ja. Anava a dir... No estic pensant que potser vosaltres no, però algú del públic... Sí, oi? Sí, sí, allà. Allà diuen que sí. Allà diuen que sí. Ens esperarem al tercer nivell. Ensaïmada. Ensaïmada. Dièresi, a la I. Ben col·locada. Doncs l'última, del segon nivell. Tarallarejar. Tarallarejar. Cantar una cançó sense dir-ne les paraules. Saps allò que fas quan no et saps la lletra? Pots repetir-la, sisplau? Saps allò que fas quan no et saps la lletra? La paraula. Ah, tarallarejar. Em posa més nerviós, això, encara. Tarallaregem. Tarallaregem la música d'aquest gran dictat final. Una música que posem d'atenció per posar-vos nerviosos. Sí. De tota manera, no recordo la lletra perquè no en té, però és igual. Tarallarejar. Doncs un de vosaltres perd el pot, eh? Vaja. Un de vosaltres perd el pot. Adeu a 15.655 euros. Llàstima. Passem al tercer nivell de moment. Tres paraules. 75 euros cadascuna. Aixorbarrates. Aixorbarrates. Poteu una cara... Home, és que... Planta en forma de coixinet espinós pròpia de les Illes Balears. Me'l pots tornar a repetir, sisplau? Aixorbarrates. Aixorbarrates. Molt bonic. Això a ses illes saben com s'escriu. Però vosaltres, què? Aixorbarrates. Aviam. Aixorbarrates. Es deu escriure així. E-I-X-O-R-B-A. Guionet. R-A-T-E-S. Els guionets. Els guionets, fan la punyeta. Bastant. Doncs cap dels dos s'endurà 15.655 euros. El pot que me'l quedo jo. De moment. La següent. Firmware. Firmware. Conjunt d'instruccions i de dades emmagatzemades de manera que siguin funcionalment independents de la memòria principal del sistema. Firmware és un anglicisme que es fa servir en informàtica. I que l'heu escrit correctament. 75 euros més. I l'última, ganoïdeus. Ganoïdeus. Antic ordre de peixos de la subclasse dels osteictis. Amb el cos recobert d'escates rhomboïdals, que inclou l'esturió. Ganoïdeus.
terme de zoologia, ja obsolet, però que encara recull el diccionari. Vaja, gràcies. Sí. I nosaltres aprofitem per colar-la al tercer nivell. La pots tornar a repetir? Ganoïdeus. Col·loqueu una dièresi, a la I, ben col·locada. Però i la resta de paraula? La resta la teniu bé. Bé, confieu més en vosaltres, home. Home, és que... 75 euros més per tots tres. I abans de passar al quart nivell, el que he promès per aquí al públic. He vist gent amb ganes de ser nevats per aquí. Doncs mira. Els l'ensenyem bé? Tota per tu. Apa. Mira, la bossa de regal. Que boig. És que aquest temps està boig. Neva als interiors, fins i tot. Doncs passem ara ja, sí, nevat l'espectador, al quart nivell, dues paraules. 150 euros per paraula ben escrita. Atenció a aquesta. Kieserite. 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 Ja, ja. Ah. No, és que mirava amb aquesta cara, dic, no m'han sentit. Què vol dir? No em senten. Sulfat de magnesi hidratat. És un mineral. Kieserite. Terme dedicat a un metge alemany. I defensor dels balnearis, que es deia Dietrich von Kieser. Sí, sí. Kieser. Kieser. Kieserite. Vols que torni a dir el nom? Sí, però ho dius molt bé. Dietrich von Kieser. I et dic la paraula? Sí, sí, sí. Kieserite. Molt bé. Vols que et nevi més? No, no, gràcies. Doncs no m'ho facis repetir més. Kieserite. Vinga, som-hi. Aquesta què? Un ho escriu amb S, l'altre amb Z. Doncs un de vosaltres la té ben escrita. I l'última, del quart nivell, aerosela. Aerosela. Tumor ple d'aire. Un tumor ple d'aire. Constituït per una hèrnia de la mucosa de la laringe o de la tràquea en forma de diverticle. Aerosela. Que la pots repetir? Us heu aturat al mateix punt. Tots dos la teniu igual. Aerosela. Au, va, acabeu-la. I un últim cop. Aerosela. El Martí ha corregit. Sí, pots comptar. Doncs no l'haguessis hagut de tocar perquè anaves bé. Què haguessis posat darrere la L? L'última L. Darrere? Una A. Doncs això anava amb B. Maca. Això anava amb B. A-E-R-O-C-E-L-E. Cap dels dos, eh? Cap dels dos. Doncs ens en queda una. L'última, la del cinquè nivell. 300 euros si l'escriviu bé. Wahhabita. No rieu, no. Sí, fa gràcia. Wahhabita. Seguidor del wahhabisme. Clar. Que és la doctrina predicada a l'islam per Muhammad ibn Abdul Wahhab. Pots tornar a repetir el nom? Hòstia. Fa suar. Muhammad ibn Abdul Wahhab. Això ve del wahhabisme, és el seguidor del wahhabisme, de fet. La paraula wahhabita. Com es deu escriure wahhabita? Doncs ara ho sabrem. Ni idea. No, wahhabisme no, eh? Wahhabita. Ah, ui. Wahhabisme
És la doctrina que segueix el wahhabita. Quin merder, avui. Quin merder, quin merder. La neu i això. Sí, ha estat la neu, sí. Wahhabita, s'acaba el temps, doncs resoldrem. Ai! Un de vosaltres, per una H, no se l'endú. Duia dues Hs, W-A-H-H-A-B-I-T-A. En sèrio? Sí, tu, Martí, per una H. Però tranquil, perquè t'endús 475 euros. Tots ells pel Martí. Doncs el Martí i la Sílvia tornaran al pròxim Gran Dictat aquí a TV3. Jo me'n vaig amb una miqueta més de neu per felicitar el guanyador. Enhorabona! Enhorabona! Ai! Gràcies. Com ho has vist, això?